poner aquí. Bé, bon dia a tots i a totes. El Parlament de les Illes Balears avui ha pres una sèrie de decisions per adaptar la seva activitat a la nova realitat social i sanitària que tenim a dia d'avui. La mesa del Parlament i la posterior Junta de Portaveus han pres una sèrie de decisions en les quals se vol adaptar aquesta activitat del Parlament a la nova realitat. És una situació, com vostès saben, dinàmica, canviant, que evoluciona diàriament i a la qual intentem donar resposta proporcionada, responsable i d'acord amb les mesures que ens traslladen les autoritats sanitàries, les autoritats polítiques del govern d'Espanya i de les Illes Balears. Com vostès saben, ahir se va introduir mesures de contenció reforçada. Vull agrair a tots els diputats i diputades i als treballadors d'aquesta casa la seva bona predisposició i l'ajuda per afrontar entre tots aquesta situació de forma responsable com a servidors públics que tots som. Evidentment, les mesures que hem pres són transitòries, aniran evolucionant i la mesa del Parlament estarà en tot moment analitzant la situació per prendre les mesures que puguin ser adequades en cap moment. Evidentment, el Parlament ha de funcionar d'acord amb la realitat que tenim i que anem visquent a cada moment. La mesa i oïda la Junta de Portaveus, vostès saben que havia pres fa 48 hores la decisió de plantejar un plenari amb un ordre del dia determinat el proper dimarts. Un cop realitzada la mesa i la Junta de Portaveus, li estem comunicar que el plenari plantejat per dia de 7 a les 9 del matí se manté. S'han proposat diverses modificacions perquè, entre altres coses, en el dia d'ahir va entrar una sol·licitud de compareixença urgent davant el plenari de la presidenta del govern i, en el final, la decisió que s'ha pres és mantenir el ple de dia de 7 en l'ordre del dia que se va aprovar fa 48 hores en la Junta de Portaveus. No s'ha acceptat cap modificació en el dia d'avui de l'ordre del dia. Li estem que dir que en el mateix temps prendrem determinades decisions. Una, l'ordre del dia aprovat hi ha un punt que és la validació o derogació d'un decret llei de mesures urgents en temes d'habitatge. El Parlament preveu el desenvolupament d'aquest tema amb unes dedicacions horaris del grup parlamentari. Això serà modificat a la baixa per la participació del govern, la participació dels diferents grups parlamentaris. Els altres punts de l'ordre del dia, com li s'ha dit, de preguntes en resposta oral al govern, interpel·lació i moció, en el final queden exactament igual i respecte a un altre tema, que era la petició de compareixença de la presidenta del govern, l'únic que li puc dir jo, que el reglament considera en l'article 78.3 la potestat del president de sol·licitar modificacions de l'ordre del dia a l'inici de la sessió plenari de dia de 7. També li s'ha de comunicar que s'habilitarà un sistema telemàtic per a aquells diputats o diputades que consideren que no han d'assistir en el plenari per facilitar el vot telemàtic. Aquesta modificació o adaptació del vot telemàtic no se fa en raó de l'article del reglament, el 99, perquè preveu unes situacions determinades que no són les que tindrem dimarts, i, per tant, com ha hagut unanimitat de tots els grups parlamentaris,
aquest vot telemàtic sí que se podrà adaptar i que amb un sistema que dilluns tots els diputats que no tinguin que assistir i vulguin exercir el vot telemàtic ho podran fer. Li hem de recordar que el vot telemàtic en aquest cas només servirà per la validació o derogació del decret llei, perquè és una pregunta tancada, no admet modificació. Si, per exemple, hi ha un punt que és la moció com és susceptible de ser modificada, el vot telemàtic no serveix per a aquesta qüestió. De la mateixa manera, li hem de dir, una, que el plenari de dia 24 de març, que seria el dimarts següent, queda suspès, no se realitzarà. Les comissions parlamentàries, la setmana que ve i la següent, s'anul·len. Diguéssim, de dia 17 a dia 27, són les 2 setmanes, no se realitzarà cap comissió permanent de les que fem habitualment. Se prenen altres decisions per al seu coneixement, com són se suspenen les visites de les persones alienes en el Parlament, és a dir, les visites escolars d'altres entitats, se suspenen fins dia 30 de març, tots els actes programats a la sala d'actes del Parlament, també suspeses fins dia 30, i no ho he dit abans, crec que el plenari se realitzarà sense públic i, evidentment, que cada un valori de les persones que no són diputades i no són funcionaris de la casa i no siguin personal extern en el Parlament, la seva assistència o no. També se suspenen 4 oposicions que estaven programades en el Parlament, de tècnics d'audiovisual, d'informàtica, d'uixers i d'arxivers, per un període d'un mes. La mesa del Parlament se reunirà el proper dia 18 i el proper dia 25. Dia 25 també hi haurà junta de portaveus, bàsicament perquè han suspès el plenari dia 24, però dia 31 de març no sé si hi haurà plenari o no, i per tant han de fer una mesa i junta de portaveus la setmana anterior per prendre aquestes decisions. També li he d'informar que durant aquesta setmana ja vàrem fer un pla de contingència. Avui hem plantejat una modificació amb una sèrie de mesures complementàries en aquest pla de contingència que bàsicament el que preveuen, entre altres coses, per exemple, la flexibilització laboral dels treballadors públics d'aquí, de la institució, que si qualcú té problemes, evidentment s'ha de dirigir de manera personal a la lletrada major i se resoldrà cas a cas. Estan xerrant de persones que demanin ausentar-se del treball aquí físicament o que vulguin fer la seva feina, estan xerrant de funcionaris per teletreball. Dins aquest pla de contingència també se crea una comissió de coordinació i seguiment, bàsicament de personal del Parlament, per fer el dia a dia, proposar mesures a partir de les situacions que se puguin succeir dins el Parlament. Aquesta comissió de coordinació bàsicament no és per situacions de vida parlamentària, sinó de vida interna de lo que és el Parlament. Crec que no m'he oblidat de res, simplement tornar a insistir que són mesures transitòries, que s'han pres en funció de la mesa i de la junta de portaveus i que és la resposta que tenim a dia d'avui a la situació que hem analitzat i que està succeint. La situació és canviant i en funció de lo que succeeixi, la mesa i en el seu cas la junta de portaveus també s'aniran pronunciant.
Mos referim en el públic que s'asseu a la dreta de la sala. Evidentment, altres tipus de persones, com són assessors de les conselleries, periodistes, etc., que cada un prengui la seva decisió. Ja li s'ha dit, facilitarem el vot telemàtic perquè els diputats i diputades prenguin les decisions que estimen oportun i, evidentment, la presència física durant tot el plenari de cada diputat i diputada és lliure per prendre la decisió que estimi més oportú. Sí, l'únic que és que intentant minvar la duració del plenari en som més a la consideració de la mesa de la Junta de Portaveus, per exemple, decret llei. El reglament diu que hi ha una primera intervenció del govern, sense limitació de temps. Pues hem adoptat la decisió de que només pot parlar durant 15 minuts. Si vol xerrar una hora, el reglament li permet xerrar una hora. Han pres la decisió per unanimitat que només parli 15 minuts. Els grups parlamentaris tenen 15 minuts, parlaran 10 minuts. És a dir, hem ofert un sistema per reduir els temps de duració d'aquest punt en concret. No, jo li record una, que no fa ni 48 hores aquest Parlament va decidir convocar un ple per dia de 7, amb un ordre del dia determinat. Avui hem fet una reunió de mesa i Junta de Portaveus per decidir què fèiem. La decisió majoritària de la mesa i Junta de Portaveus ha estat mantenir el plenari, que se feia un plenari. Aquest plenari té un ordre del dia. Hi ha hagut diverses intervencions per a veure si se modificava o no l'ordre del dia. La decisió majoritària en el final, perquè el reglament preveu el que preveu. Altres modificacions necessiten unanimitat. En determinades coses ho ha hagut i en determinades coses no hi ha hagut. Ha hagut unanimitat en facilitar el vot telemàtic. En modificar determinades coses no hi ha hagut, però és l'opinió majoritària. Per tant, ha quedat que dia de 7 hi havia plenari en l'ordre del dia que s'havia aprovat fa 48 hores. I li torno a dir, com la mesa ha qualificat positivament la sol·licitud de compareixença de la presidenta, jo li s'ha recordat que hi ha un article que diu 78.3 que hi ha la facultat del president, quan comença una sessió plenari, de demanar una modificació per introduir un punt de l'ordre del dia. Ja veurem què passa d'aquí a dimarts, si se sol·licita o no introduir la compareixença. Avui no ha hagut aquesta unanimitat perquè se necessitava unanimitat. L'ordre del dia és el mateix que vam aprovar fa 48 hores. L'únic que s'ha aprovat és reduir els temps de dedicació en la validació del decret llei, facilitar el vot telemàtic, reduir que no poden assistir persones públiques en general a la sessió plenari i això és el que ha aprovat la Junta de Portaveus. No, la presidenta va entrar ahir una sol·licitud de compareixença. La mesa l'ha acceptada i l'ha qualificada. Avui tenien que decidir si hi havia plenari o no i en quin ordre del dia. El reglament preveu el que preveu. De prendre decisions de modificació del dia per introduir aquesta compareixença necessitava d'una unanimitat, que no, evidentment, no ha existit. Per tant, automàticament, l'ordre del dia de l'anterior que s'havia aprovat és el que queda. Crec que el president del Parlament li manifesta
el que ha decidit la mesa i junta de portaveus i, evidentment, després supos que voldran intervenir els grups parlamentaris i que cada un digui el que estimi oportú. No correspon al president. No, és el president. El president, quan comenci la sessió, pot sol·licitar una modificació per introduir un punt nou. És el que diu el reglament. Si volíem ja modificar per posar a llevar... Sí, s'ha de votar, però basta que hi hagi una majoria perquè se pugui produir. Li s'ha dit que hem previst celebrar una mesa i junta de portaveus dia 25, crec que és el dimecres, perquè si hem de reprendre l'activitat la setmana del 30, tenim que preveure per fer una mesa i una junta de portaveus. Jo li comunic la decisió que ha pres la mesa i la junta de portaveus, sense cap altre tipus de valoració. Si volen alguna cosa més, i si no, moltes gràcies. Jo no tinc cap informació. Jo l'únic que li vull clarificar és que el reglament, que crec que és l'article 99, que és on queda per quin motiu se pot sol·licitar el vot telemàtic i de quina manera s'ha de fer, no entra en les consideracions que estan parlant dimarts. Se podrà facilitar el vot telemàtic perquè amb això sí que hi ha hagut unanimitat, perquè ho ha pres en consideració la mesa i junta de portaveus per el plenari de dimarts. Perquè determinats diputats o diputades en general han estimat si és necessari o no és necessari i per tant se facilita el vot telemàtic. Però és perquè ha hagut unanimitat amb això, perquè només afectarà en el plenari de dimarts. No, yo no he dicho que la plantee, he dicho que existe la posibilidad de plantearla. Primer concepto. Segundo, basta una mayoría. No, he intentat explicar que a partir de demà l'accés del públic en general està absolutament restringida. No és només per plenari, és per l'accés en el Parlament. Molt bé, moltes gràcies.